Això és El senyor Miret recomana. Bona nit, estimats seguidors. Vull aprofitar que avui és el dia de Nadal per felicitar a tots els meus seguidors les festes i per anunciar que si el menjar, el beure i la família, ara que el meu treball d'avorrit oficinista el tinc en stand-by degut a les vacances, el que deia, si el temps m'ho permet, sobretot el jalar i el beure, tinc pendent de parlar-vos tots els camins duen a Roma, de Gaziel, vida privada de Segarra i los asquerosos de Santiago Lorenzo. Estigueu atents que parlarem d'aquests llibres. I fins llavors, un bourbon ens fa passar tot molt més bé. Recordeu, això és El senyor Miret recomana.